El president de la Generalitat, Pere Aragonès, es va reunir divendres amb la plataforma Noa l'Amat Selva a Can Moragues de Riudarenes, com a mostra de compromís per buscar una alternativa. Ho va fer després de l'acord polític que Esquerra Republicana i Partit Socialista van tancar el Congrés en el marc de les negociacions dels pressupostos. El president va arribar a la reunió amb el propòsit de poder conèixer amb més profunditat a la plataforma. A l'acte també hi va assistir la delegada del govern a Girona, Laia Canjigaral, i els alcaldes de Riudarenes i Santa Coloma de Farners. Prèviament a la reunió, la plataforma va mostrar al president quines àrees quedarien afectades i com podrien solucionar-ho. L'alternativa no serà de molt alta tensió, farà ús dels corredors existents i estarà parcialment soterrada. Seguidament, el president, els alcaldes i els membres de la plataforma es van reunir per parlar sobre el projecte i tractar els diferents aspectes de forma privada. Bueno, nosaltres, com a resta d'ajuntaments afectats i totes les institucions, des del primer moment hem estat al costat de tota la ciutadania, de les entitats, sobretot de la plataforma Nomad Selva, perquè a més s'ha plantejat des d'un punt de vista no pas de dir no a un projecte, sinó d'argumentar amb alternatives i per tant de proporcionar la paraula directament als ciutadans. I això des dels ajuntaments i el de Santa Coloma de Farners també és la millor notícia que es pot tenir, donar veu i protagonisme als ciutadans. També és cert doncs, que uns dies abans s'havia fet la reunió a Santa Coloma, a la biblioteca de Minyoli, en el sentit de que doncs, hi ve la consellera i el director general de la conselleria i es va anunciar doncs, que ja s'està treballant en unes alternatives i que hi ha uns projectes doncs, que aviat es podran anunciar doncs, i això també ajuda molt doncs, en el sentit de que si hi ha aquestes alternatives doncs, veiem molt més factible que s'acabi doncs, derogant la línia de l'Amat en el territori. Doncs bé, la nostra intenció era posar al dia el president, explicar-li una mica tot el decalatge de la lluita que portem durant molts anys que ha fet que hàgim arribat doncs, fins a aquest acord que han pogut fer l'equip de govern amb l'Estat per aturar de moment aquest projecte tan indesitjat per nosaltres. Finalment, la trobada va servir per traslladar als activistes el compromís del govern de vetllar pel compliment del pacte de suspensió del projecte del ramal de 17 quilòmetres i la subestació de 400 quilowatts a les comarques gironines que passaria pel mig de les Guilleries, així com de treballar per un projecte alternatiu per culminar la derogació del projecte actual.